Una de les fonts per l'estudi de la prostitució són les visites pastorals. Les visites pastorals ens donen molta informació així a petit format i jo vaig publicar un article petitó de la visita pastoral del 1303 i clar, el bisbe va visitar la parròquia de Cubelles. I ara veureu una miqueta també els pecats dels covellencs el 1303. Una visita pastoral és això. El bisbe visita la parròquia, mira l'estat de l'església, de l'altar, i després reuneix una sèrie de veïns, i aquests veïns li diuen, doncs fulano té una dona, doncs fulano, el rector té un fill que li fa d'escolar, coses així. Sí. És la xarxa social de l'època. Per exemple, un tal Andreu, que és prevere de Cubelles, diu que estava amb una serventa sarraïna sense netejar. Molt bé. El que us deia, no pot haver-hi relacions interreligioses. I a més, un prevere no és un capellà, però és gairebé capellà. O sigui, està relacionat amb l'església. I amb una sarraïna, que està bé. No el coneixeu, El Busquet, també una altra prevera de Cubelles, que havia celebrat una boda clandestina. Clar, home. Entra un tal Berenguer Riba i la filla del Berenguer de Clapés, i a sobre va cobrar 60 sous. Penseu que 60 sous seria més o menys el que es guanya en un any. Depenent de l'època, però... O sigui, aquest senyor una boda ja fa fet tot el sol de tot l'any. Per què? Perquè la filla no tenia permís dels pares. I llavors els agafa, paga i se la rega. Aleshores no pot ser això. Aquest mateix Busquet també tenia un fill. Perdona. I això és motiu d'anul·lar el casament? Sí. Ni consentiment ni testimonis tenia aquest casament. Quina edat representava que tenia? Qui? Els que es quedaven clandestinament. És igual això, però si no tens testimonis al casament no pots casar. I si no tens la benedicció dels pares no pots casar. I a més el casament ha de ser públic. Aquí ho van fer d'amagat. O sigui, si us heu casat ja sabeu que l'Ajuntament es penja allà, si és algun cas, alguna història. Clar, això s'ha de fer públic, no pot ser amagat. Aquest mateix prevere, Busquet, tenia un fill. Molt bé. O sigui, aquest senyor té totes les cartes. Després aquest tal Busquet, un tal Rossell, un tal Badell i un tal Andreu juguen amb daus i amb monedes de plata. Però és que aquest Andreu donava diners a canvi d'interessos molt bèsties. L'usura, que això no n'hem parlat massa, heu de pensar que l'usura pels cristians està prohibida. Tu pots deixar diners però sense que et donin interessos. L'usura estava permesa, per exemple, als jueus. Però els jueus també demanen diners a usura i els cristians també fan usura. Això tingueu presència. I a la mateixa visita pastoral vaig trobar una dona que no posa el nom, llàstima, que segurament exercia a casa seva i que era explotada per un parent. No especifiquen bé. Però diu que a la propera visita espera no trobar-s'ho. Això sí que és una taca que diu això. Mira, un prevere, li fem unes A4 Maries i una multeta i ja està. Però la prostituta sí que no ho permetrem, això. Va, ja acaba. Les idees que us he dit aquí. La prostitució de mitjana estava vista que es tolerava, la idea del menor. Els bordells, ja us he dit, són edificis controlats per les autoritats municipals, controlats per famílies i perquè és un negoci molt lucratiu. Les sortides de la prostitució és retornar al camí marcat, o sigui, retornar al casament o a l'enclaustrament, que és el casament d'un déu, que és monestirs específics, que us he dit. Els alcavots, perseguits sense pietat perquè trenquen el monopoli d'aquests bordells. I, ja per últim, em queda donar-vos les gràcies. M'he allargat una mica, espero que us ho veieu.